comencem una altra edició de la Fira de la Carxofa i de l'arròs, i la veritat és que estem contents perquè l'any passat reconeixem, perquè vam fer un mea culpa, de que l'organització va col·lapsar una mica l'arribada de la quantitat de gent que va vindre, no? Va col·lapsar el que és la venda de tíquets. Aquest any s'ha demostrat que el fet de posar a disposició de la gent un tíquet per mig d'internet, el tíquet del Tast Popular, ha sigut un èxit, perquè s'han venut més de 400 tíquets de manera anticipada. Això ha fet que tota la gent que hagi anat arribant a la venda de tíquets presencials ho hagi fet d'una forma molt fluida, i després el fet també de traslladar aquí fora el tas dels restaurants en un sistema també diferent de compra, perquè venen directament els restaurants el tíquet del seu producte, jo crec que s'ha demostrat un èxit. A part, fer coincidir la Festa de l'Arròs i la Carxofa en esta trobada d'autocaravanes també ha sigut un èxit, no només per a la Festa de la Carxofa, sinó per a la ciutat. Ahir vam com tota Amposta estava plena de gent comprant al mercat i als comerços. I la incorporació també d'aquests comerços a dins de la Festa de la Carxofa, no?, que s'han ficat a l'avinguda al Sebastià Janarbó, la veritat és que també estem satisfets. La gent va venint, a poc, al principi pensàvem que mos plouria i hem tingut que activar el pla B, per tant, avui no s'han rostit les carxofes i la carn aquí, sinó que s'han hagut de fer a un altre espai i s'estan portant en furgonetes, però que en tot cas això en cap cas ha entorpit el bon funcionament de la festa. Normalment aconsellem des de l'organització que facin com a mínim 3 tastos, com a mínim, després si hi ha algú que en vol fer més, i que han de garantir com a mínim poder servir això. Perquè hem de pensar que hi ha gent que no ve al Tast Popular, perquè també hem de, com bé comentava ell, coincidix que durant tot el mes, bueno, a partir de mitjan mes, fins a mitjan de març també tenim les jornades gastronòmiques de la Carxofa, i que hi ha restaurants que també estan dins, i que hi ha molta gent que avui aquí ve per a fer un tast
i que després tenen reservat al restaurant. Per tant, juguen en les dues coses, no? Poder fer com una mena de vermut, no? Juguem i després poder marxar al restaurant. Això també ens ho ha traslladat gent que venia. Jo no vull notes popular perquè després marxaré a fer un menú a qualsevol restaurant, perquè sabem que hi ha molts restaurants, però que també està això. I també tenim, hem de pensar que també este cap de setmana tenim la ruta dels platerets. Per tant, clar, coincideix en moltes coses dins de les jornades gastronòmiques de la carxofa. La veritat que estem molt contents. Portem, aquest any hem començat mitja hora més pronta i la veritat que estem rebent bastant bé a la gent. Aquest any hem tret 4 plats més de lo normal i bueno, està tot funcionant de moment com roda. Encara és pronta, falta molta més gent per arribar, però creiem que anirà molt millor. Pues la veritat, ne tenim dos que l'any passat els teníem, que els tornem a repetir, l'arròs de pato i carxofa amb foie, i és un fals tiramisú de tematge amb una crema saballón, també amb carxofa confitada. I després pues, hem tret aquest any un tartar de tomàquet amb carxofa i menta fresca i una textura de carxofa amb una mousse de foie.